Jornada científica a Mataró. Avui divendres s'han iniciat els actes de la 6a Jornada Científica de Mataró. Aquest any el tema central dels actes és l'astronomia i, com a novetat, s'afegeix al programa una gimcana per als nois i noies de secundària. Per una banda, doncs, promoure el que és la investigació de tipus científic de cara als alumnes joves dels instituts, no? I, per una altra banda, doncs, fer també divulgació científica. Els actes s'han iniciat amb un acte de benvinguda i amb la conferència L'astronomia, cruïlla de camins per a la vocació científica. A mitja tarda s'han iniciat la presentació de treballs de recerca relacionats amb la ciència dels centres públics i privats de Mataró. Bueno, jo vinc a presentar el meu, que es titula En el coller del desastre de recuperació. I com és que ens ha passat aquest treball? Perquè em va sortir bé i l'escola m'ho va proposar i vaig acceptar. He venido a una conferencia que hacían aquí sobre las jornadas científicas, sobre las estrellas, la luna y todo esto. Y nada, ahora voy a presentar mi trabajo de recerca, que va sobre las moscas de la fruta. La jornada continuarà dissabte a la tarda a la plaça Santana amb activitats de ciència i acabarà dimarts amb una conferència sobre la diversitat genètica dels humans.